Arran de la situació provocada per la Covid, de pandèmia, i també coincidint amb la Marató de TV3, doncs, el que vam decidir un grup de docents de l'Institut Ermessenda va ser que calia conscienciar la comunitat educativa sobre la necessitat d'invertir en recerca i desenvolupament per a les vacunes de la Covid. Llavors també vam veure que era molt necessari despertar l'esperit solidari, que vèiem que no n'hi havia prou. D'aquests dos grans objectius en va sorgir, o vam idear, el projecte transversal STEM Vacuna't Sabonet, que consistia en elaborar, difondre i vendre sabons en forma de xeringa. D'aquesta manera vam associar la neteja i la vacuna com una de les eines més importants per a vèncer la Covid-19. I en aquesta assignatura de tecnologia vam dissenyar o començar el nostre projecte donant idees i vam arribar a condicions que seria que fos una xeringa que posés el logo i el nom del centre. Vam utilitzar una aplicació que es diu Tinkercad, fàcil d'utilitzar, que es pot veure en 3D. La vam passar o exportar a una ASTL, que seria el que reconeixeria l'impressora. El que es va fer en aquesta part va ser ajustar tots els paràmetres que fan que l'impressora, o sigui, pugui imprimir bé sense que hi hagin errors com aquí, que aquí, per exemple, no es van ajustar bé els suports i van sortir malament, perquè s'han d'utilitzar suports més petits en el cas de les lletres i res més. Després també la part interior també s'ha d'ajustar, depenent de com vulguis que sigui de robusta la figura. El tipus de fil i el gruix de la paret són els paràmetres més importants i un cop ja tens la figura posada en el programa i exportada, el que necessites és jugar amb tots aquests paràmetres fins que tu aconsegueixis els correctes perquè t'interessi segons les teves necessitats i que es pugui imprimir bé. Doncs nosaltres des de l'assignatura de Física i Química i Ciències Aplicades a l'Activitat Professional, que és una assignatura optativa de quart d'ESO, vàrem veure aquesta oportunitat del fet de necessitar un producte per vendre a la Marató amb tot el projecte que ens havíem pensat i ho vàrem enfocar a fer un sabó, donat que el procés de saponificació s'estudia també dins d'aquesta matèria i el fet d'estudiar processos de producció també és dins del currículum de la Física i Química i les Ciències Aplicades a l'Activitat Professional. Des de l'Institut apostem per l'àmbit STEM i com a tal tenim una assignatura que es diu Experimenta, que fem a quart d'ESO, i Experimenta el que vam fer també va ser l'elaboració de tots aquests sabons que vendrien posteriorment. Ara que ja tenim fet la xeringa amb la impressora 3D, el que ens dedicarem a fer ara és el motlle exterior, que està fet d'una barreja de silicona i un catalitzador que serà l'endurador. I les proporcions són 95 a 5 silicona catalitzador. I ara posaríem la xeringa dins i després d'una estona el que ens tindria que sortir seria aquest motlle d'aquí, on més tard posarem el que serà el sabó. Per començar necessitem la glicerina que l'hem de tallar a trossos aquí en una quantitat determinada que són 55 grams, més o menys. Un cop tenim la glicerina, la posem al banyamaria i remenem fins que estigui fosa i la passarem per posar-li color. Agafem el colorant i els aromes i el posem al nostre gust. Una vegada tinguem la glicerina líquida, agafem el nostre motlle de silicona i l'omplim fins que estigui omplert. Seguidament d'això esperem que es refredi i una vegada s'hagi refredat obtindrem la nostra xeringa de sabó. Nosaltres, des de la matèria d'economia, el que ens hem encarregat de fer és calcular el cost d'aquests sabonets. El que hem fet és agafar les factures dels materials i les matèries primeres, que són aquests d'aquí, i ho hem dividit pel total de sabonets que hem produït, que en aquest cas han estat 90. Després, el que hem hagut de fer és dividir-ho i ens ha donat el cost total de cada sabonet, que ha estat 2,30 €. I després li hem sumat 1,20 €, que ha estat un marge. I en total ens ha donat el preu de venda, que és de 3,50 €. El que hem fet ha estat multiplicar-ho pel total de sabonets que hem produït, que han estat 90, com abans he dit, i ha donat un total de 315 €, que ha estat la nostra petita donació cap a la Marató de TV3.
Des de Visual i Plàstica el que es va fer va ser el disseny dels cartells que anunciarien la venda de sabonets i a més doncs, vam fer el logo de les bosses que tenien els sabons. Aquests pòsters es van fer a la signatura de Plàstica, les van fer diferents propostes a totes les aules, van quedar dos guanyadors i hi va haver tres altres que van ser molt bons però no van poder guanyar. El primer pòster està molt ben elaborat, el problema està en la imatge del sabó, que no es veu molt bé i és el protagonista i fa que els altres elements perdin importància. I l'altre, podem observar que ens transmet una sensació de calma, però a la vegada els sabons fan un efecte de com es veuen com si fossin unes espelmes i això podria confondre el públic. Bé, en aquesta tercera proposta, el ser més fosca ens proporciona menys sensació de calma. Les imatges, al ser petites, no es pot apreciar del tot que és un sabó i potser hi ha una mica massa de text i pocs elements decoratius. Llavors, ara esmentaré breument els dos pòsters que van quedar seleccionats. En el primer cas, potser hi ha una mica massa de text i pot ser ambigu, perquè rentar-se les mans pot tenir el sentit literal, però també el sentit de desempallegar-se d'alguna cosa, com podria ser en aquest cas el Covid. En l'altre pòster tenim un missatge més clar, més curt i més directe. Tot i que en els dos casos fan servir uns colors pastel que ens transmeten sensació de calma o serenitat.